La festa i l'alegria ha tornat a omplir les carrers d'Alfarrasí amb l'acte central i més esperat de les festes, l'entrada. Sí, evidentemente, después de tantos años teníamos muchas ganas, la verdad. Pues estar en familia, con la escuadra, sentirlo, ver el pueblo cómo disfruta, la verdad es que eso ya, con eso, con ese día ya es suficiente. Pues está muy guay, porque después de dos años, pues, torna tot, de donar vida. Sí, nos agradamos les festes i estàvem tirant-les molt de menys. L'entrada ha començat a les 8:30 des del carrer Diputació, seguint el recorregut habitual, fins a arribar a la seua fi al carrer Isidoro Martí Flores. Així, les 9 comparses mores i cristianes han gaudit com mai en una entrada que atrau a gent de tots els llocs. Estoy encantado de estar aquí con todos los amigos y con todos los vecinos de Alfarrasí, ¿no? Pues no lo había visto nunca, lo había visto solamente por los amigos que me habían mandado vídeos, pero es espectacular, el maquillaje, la vestimenta que llevan, la música, me encanta. Llevo varios días disfrutando de las fiestas de Ollería y de la comarca y estoy muy contento. Un ambiente impresionante, una entrada impresionante y una entrada que fea casi 3 años que no celebraban, aleshores estem de festa, de enhorabona y parece que allò tan greu que va ser la pandèmia, parece que estem superant-la y vaig a la cosa endavant. Hem volgut festa y tenen festa y estic molt emocionat i content de trobar-nos, retrobar-nos i de veure la participació que està sent espectacular. No, que va, la veritat és que ja ha estat en altres ocasions així a l'entrada d'Alfarrasí i la veritat és que moltíssimes ganes tenia de tornar, de retrobar-me de nou amb els veïns i veïnes d'Alfarrasí en aquesta entrada, que ja ha moltíssimes ganes ja de disfrutar-la. Bueno, la veritat és que Alfarrasí hi ha que destacar que hi ha una participació molt alta de festeres, de dones que participen en cada una de les comparses i la veritat és que és algo que sempre pues, m'agrada, no? Comprovar en tots els pobles, però així realment a la Vall d'Albaida és una comarca on la participació de la dona sempre ha sigut molt alta. I bueno, també alguna novetat que estic veient en aquesta entrada, com han sigut els focs artificials, que bueno, pues, alguna filada ha pogut pues, bueno, disparar i bueno, pues, la veritat és que ha sigut una novetat que tots ens havíem quedat pues, en principi estranyats, però la veritat és que ha estat magnífic. Molt bona, per lo que és el poble, una entrada de categoria. Ai, preciosa, preciosa, preciosa.
Home, m'agrada tot, a comparses m'agraden totes, perquè com en l'Olleria també som, de, bueno, no era de comparsa, però són unes comparses molt bones també, i ara per així, pues, també. Experiència superbona, de veres que sí, molt bona. L'hem disfrutat molt i de veres que per repetir. Per supost que sí, tornarem fins que els templarios mai... sempre estarem allà, de veres, i molt a gust tot. Pues després de diversos anys sense fer-la, pues que tenien ganes ja i molt emocionant. L'ambient és que al canvi sempre tinguem un gran ambient, totes les festes, i la gent espera a veure-nos en l'entrada, així que ara estarem que ve més i millor. Bucaners, templers, corsàries, els pirates, les pirates, les mores, els carcamios, les medraes i els medrats han tornat a desfilar pels carrers d'un alfarrasí vestit de festa.